és presentar-vos l'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat d'Olot 2013, que novament aquest any ha canviat el format, ara us explicaré de quina manera. Recordar-vos que aquests premis que estan distribuïts en tres modalitats, hi ha el premi el Marian Vayreda, que és el principal, el de narrativa, que com sabeu és un dels premis més antics que es fan a Catalunya en llengua catalana. Tenim el premi de poesia Joan Teixidor, destacable que aquest any estem commemorant el centenari del naixement de Joan Teixidor, que precisament dona nom en el premi de poesia que s'organitza a la ciutat d'Olot. Com sabeu, aquest premi de poesia està dedicat als haikus, que és una modalitat a dintre de la poesia, que és l'únic premi que hi ha a Catalunya. I la bona notícia també és que recuperem el Premi de Narrativa Juvenil, que l'any passat, una de les condicions que sempre nosaltres fixem a l'hora de convocar un d'aquests premis és la possibilitat que els guanyadors podran publicar la seva obra. És a dir, té poc sentit premiar un premi quan després no n'és possible la publicació, i per això arribem a acords amb diferents empreses editorials que ho facin possible. L'any passat no va poder ser el de narrativa juvenil, aquest any hem recuperat altra vegada la possibilitat de fer-ho i per tant l'hem tornat a convocar. Dius que de totes les obres que s'han presentat, un total de 187 obres, 90 s'han presentat en el Premi Joan Teixidor de Poesia, 75 en el Marian Vayreda de Narrativa, de Prosa Narrativa, i 22 el Premi de Novel·la Juvenil, que com us he dit, hi ha hagut aquest any d'impàs i per tant també això ha fet que baixés una mica, però estem contents de tenir 22 obres que s'hagin tornat a presentar. Pel que fa al format del lliurament d'aquests premis, canviem l'escenari, canviem el format i canviem l'horari. És a dir, aquest sabeu que és un premi que es donava pel voltant, pels vols de Sant Jordi, amb diferents formats els últims anys. Aquest any ho farem un matí, ho farem al Museu dels Sants el proper 15 de juny a les 12 del migdia. Ho fem al Museu dels Sants també perquè és un espai que forma part de la xarxa Espais Escrits, pel fet que l'acte es farà a la terrassa del Museu dels Sants, just al costat de l'estudi on Marian Vayreda, que és qui dona nom al Premi de Narrativa, tenia el seu lloc de treball. Ens fa, per tant, una especial il·lusió poder portar l'acte aquí, i l'acte de lliurament anirà acompanyat d'una representació a càrrec d'en Martí Pere Ferrer, no em surt el nom, perdoneu. Anirà acompanyat d'una actuació d'en Martí Pere Ferrer Vayreda, que és una persona molt vinculada a la ciutat, tot i residir a Figueres, que recitarà una part del poema Canigó, de Jacint Verdaguer, i aquest serà el que consistirà a l'acte de lliurament, acompanyat d'aquesta representació. Recordar, com sempre, que és un acte gratuït i obert al públic, al qual tothom està convidat a assistir aquest dissabte 15 de juny a les 12 del migdia al Museu dels Sants, i per donar continuïtat en aquests Premis Literaris Ciutat d'Olot, que fa tants i tants anys que s'organitzen i que la nostra voluntat és que per molts anys més sigui possible convocar-los i després publicar les obres guanyadores.